Benvingudes i benvinguts a la restauració d'una façana única al món. No, no és la façana principal de la Casa Batlló, és la façana posterior de l'edifici i és la gran desconeguda. Anem a veure-la. Així es veia la façana fa unes setmanes. I així es troba ara. Avui, diferents gremis artesans restauren tots els elements de la façana, tant a la Casa Batlló com en diferents tallers repartits per tota Catalunya. El trencadís de ceràmica i vidre, els balcons de ferro forjat, les finestres de fusta, l'estuc de la paret. També es recuperen elements del pati com a mosaics, jardineres, una pèrgola... Un repte ple de troballes sorprenents com els colors originals o estructures mai vistes fins a la data. Després d'anys de recerca i planificació, més de 50 professionals treballen en paral·lel per a retornar l'autenticitat i esplendor a la façana en els pròxims mesos i amb la casa oberta al públic. Com ho fan? I què fan exactament? Cada setmana, les persones de l'equip de la Casa Batlló t'explicarem l'evolució d'aquesta restauració. Ens acompanyes en aquest viatge?